Des de lo model Girona, que és el que ells volen aplicar, eh, qui surt guanyant és la concessionària, naturalment. La concessionària, en eh, una bonificació del 50% del món del transport, que lo món de transport ha dit que no, eh, és la que surt guanyant. Eh, és una carretera, una autopista, que cada sis mesos s'amortitza. S'haurà amortitzat 157 vegades. Eh, ja n'hi ha prou de guanyar diners en les nostres costelles.